I acabam aquesta ronda pels col·legis electorals a Eivissa. El dia està sent tranquil als 44 col·legis d'Eivissa i Formentera, on prop de 100.000 ciutadans tenen dret a vot. Víctor Sancho, bon dia. S'ha registrat alguna incidència? Bon dia, què tal? Aquí al Col·legi de Sabadell, a la sala gran del Col·legi de Sabadell, continua el degoteig de persones. La participació, segons les diferents agrupacions polítiques, els apoderats de diferents partits han fet una comptabilització i fins a les 12, tenint en compte que n'hi ha 3.000 persones censades en aquest col·legi, la participació era 5 punts més que fa 3 anys, a les eleccions del 2016. Recordem que n'hi ha 41 col·legis electorals a tota la illa i estan censades 92.500 persones, un 3% més que fa 3 anys. També hi ha que recordar que han participat, perquè tot vagi bé, que tot estigui en ordre, 191 agents entre policia local, policia nacional i guàrdia civil. Sí, sí, me he mirado un poquito por encima, un poco todo, los debates obviamente, y aún así las dudas. Me he levantado muy prontito para venir porque tenía ilusión de venir a votar. Teniendo una mamá que tengo que cuidar, 4 nietos y mira, y he venido a votar. Veo que es necesario, que la política no está muy correcta. Claro, si quiero pedir cosas, también es importante que votemos y demos nuestra opinión. I que vaiga tot Déu a votar, i que voti a les que li diu el cor. Que hi hagi més varietat, també jo penso que és enriquidor per a un sistema democràtic, no? Que hi hagi moltes alternatives.